Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè aquesta setmana han passat coses que ens han demostrat un cop més que els partits independentistes tenen prioritats que no tenen res a veure amb la independència. Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP no tenen cap necessitat de fer la independència gràcies a la repressió. Sí, gràcies a la repressió. Pot sonar pervers, però la repressió fa variar el llistó de l'electorat i provoca que qualsevol cosa li sembli millor que un govern en mans de qui el reprimeix. Fins i tot un govern que no ofereix res. Encara que aquesta amenaça s'acabi fent realitat. És un joc de suma zero que convé a tothom menys els que volem realment la independència. L'Estat sufoca l'independentisme. La dreta espanyola ho defensa públicament. L'esquerra espanyola ho defensa però amb menys vehemència i s'aprofita d'aquesta tebiesa per guanyar vots i suports perquè sempre hi ha una alternativa pitjor. Seguint aquesta mateixa lògica, els partits independentistes poden seguir governant Catalunya sense oferir res de res, sempre perquè hi ha una alternativa pitjor. On el tauler, quan convé, es balanceja cap a la dreta i cap a la permanència dins d'Espanya. Per això, quan sorgeix el perill d'una nova alternativa independentista que no accepta aquest joc controlat per l'Estat, des del mateix establishment independentista no se la perdona perquè fa perillar els seus interessos. Per què? Perquè està disposada a assumir el risc de perdre el govern per intentar guanyar la independència. No a l'inrevés, com veiem ara. I per això la combaten encara més que l'unionisme, que sí que forma part d'aquest joc, començant per silenciar-la. I per què no arriscar el govern autonòmic si, igual que els unionistes, els partits independentistes no fan la independència? I per què no arriscar el govern autonòmic si ni tan sols som nosaltres els que posem i traiem presidents, com veurem la setmana vinent, sinó l'Estat a través de la judicatura? I per què no arriscar el govern autonòmic si ni tan sols està protegint la llengua als canals públics, com farien els unionistes? I per què no arriscar el govern autonòmic si la immersió lingüística a les escoles és un fracàs i no hi posen remei, com no hi posarien remei els unionistes? I per què no arriscar el govern autonòmic si la policia catalana obeeix als interessos d'Espanya? Si ens atrevim a assumir aquest risc per guanyar la independència, començarem a abonar el camp perquè pugui calar una nova alternativa independentista per intentar, aquest cop sí, fer la independència. Aquesta setmana, Marta Rovira i Oriol Junqueras han presentat el seu llibre Tornarem a vèncer, on expliquen, diuen, com faran la independència. Estaria bé que ens diguessin quan van vèncer per primera vegada per entendre que ara diguin que tornaran a vèncer. No me l'he llegit ni me'l llegiré, com el llibre de Puigdemont, perquè les explicacions sobre el que s'ha fet, el que es fa i el que es farà en política es donen en seu parlamentària. I si no és possible, de la mateixa manera que han utilitzat un llibre com a canal per difondre el seu missatge, poden fer-ho a través dels seus portaveus dins del Parlament. I així permetre que la resta de grups responguin, com es fa a les democràcies. Aquí tenim a Marta Rovira i Pere Aragonès explicant-nos de què va aquest llibre. Què vol dir ser més? Vol dir ser present en molts àmbits i en tot l'espai territorial de Catalunya i estar molt més ben preparats. El llibre diu que nosaltres el que defensem és un referèndum, perquè el que volem és que la independència sigui escollida democràticament i lliurement per tota la ciutadania de Catalunya. I que hem de mirar què és allò que vam fer bé per arribar a l'1 d'octubre com vam arribar, què és allò que ens va faltar per poder-ho tenir. A veure, anem a pams. 1. Si estàs defensant guanyar a tot arreu, no estàs defensant la independència. Estàs defensant tot el que defensen tots els partits polítics d'arreu del món. Guanyar totes les eleccions que puguin. Les úniques urnes que compten independentistes són els referèndums. 2. Si has celebrat un referèndum que ha permès comptar independentistes malgrat la violència de l'Estat i l'has guanyat, i ara defenses un altre referèndum on dius que els catalans han de poder decidir el seu futur lliurement, estàs assumint que en el primer no ho van poder fer. I per tant, estàs assumint la tesi de l'Estat, donant la raó a la violència policial. 3. El referèndum va anar bé. El van guanyar. La policia no va poder aturar ni les votacions ni el recompte. Tot el que va anar malament va ser el que va estar en mans dels polítics. I ells parlen com si no tingués res a veure amb ells. I no només això, és que ells s'erigeixen en la solució. En comptes de dimitir i que segueixin tenint vots a les eleccions, no legitima el que van fer. A la resta de països democràtics també se celebren eleccions i els polítics, quan fan coses malament i reconeixen que es van fer malament, dimiteixen. No esperen a les eleccions. Ja ho veieu, estan oberts a tot, menys a marxar de la política.
També Carles Puigdemont ha tornat a fer servir el peatge del llibre per explicar-se aquesta setmana amb la publicació de la segona part del seu llibre on hi posa Esquerra a parir. I en una entrevista assegura que Junts per Catalunya és l'única garantia d'un govern netament independentista. Encara que ell fos algú per decidir qui és i qui no és independentista, quan Junts per Catalunya, igual que Esquerra i igual que la CUP, no han fet la independència, com ho garantiria? Ens trobem al mateix atzucac de sempre. El problema no és poder-nos comptar, que ja ho hem fet. El problema és el que ve després. Cap partit posa sobre la taula que el que falta és que el govern de la Generalitat s'insubordini a l'Estat anant al conflicte frontal i faci una crida al carrer per protegir les institucions i controlar el territori. Una desobediència institucional i civil generalitzada. Puigdemont no parla d'això. De fet, Puigdemont, des del principi, ha anat totalment en línia contrària. La necessitat imperiosa de desescalar la tensió i no contribuir ni amb la paraula ni amb el gest a incrementar-la. Sempre s'emparen en què estaven i estan sols amb Esquerra al davant, quan en realitat complir la proposta de resolució d'independència del 2017 depèn completament del president, que sap que tindria garantida una revolta al carrer. I no només això el president no ho fa, sinó que ha abaratit el preu per l'Estat d'aconseguir el cap del president de la Generalitat, fent que pugui ser inhabilitat per una desobediència menor que no ha beneficiat ningú. Vosaltres creieu que si a la gent li demanen què preferiries, que inhabilitessin el president per intentar fer la independència o per fer una desobediència a favor de la llibertat d'expressió? Vosaltres què creieu que respondrien? I de la mateixa manera que aquesta desobediència no va suposar cap canvi respecte a la llibertat d'expressió que tenim dins de l'estat espanyol, tampoc no suposa cap canvi manifestar-se el dia 11 de setembre a la Diada sense que existeixi una finalitat superior que justifiqui posar en perill la salut de la gent. Però portem molts anys captius del discurs de l'Estat que si el dia 11 de setembre no demostrem múscul, serà un fracàs. En comptes d'assumir que després d'anys i anys on sí que tenia un sentit fer manifestacions massives, després de poder-nos comptar, l'única forma de demostrar la potència de l'independentisme és exercir prou pressió a les institucions com perquè compleixin el mandat de l'1 d'octubre. De fet, Catalunya no ha tornat a tenir mai a tot el món un ressò com el d'aleshores, ni tan sols amb el periple europeu de Puigdemont. Però per això l'ANC hauria de fer la volta com un mitjó i assumir que les institucions catalanes, començant pel govern de la Generalitat, són el principal obstacle per fer la independència, perquè es limiten a complir les ordres de l'Estat. I tenint en compte fins a quin punt els partits hi tenen tentacles dins de l'entitat, això em sembla altament improbable. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Esperem que la setmana vinent hi hagi més sort.